M'agradaria saber en quin moment de la infantesa vaig interioritzar que despertar-se tard era senyal de mandra i poques ambicions. Últimament m'ho estic permetent i sento d'allò més bé. Despertar-se quan el cos ho demana i emprendre camí, sense tenir en compte l'hora, que lluny d'ajudar-te a ordenar el teu dia, te'l limita. És l'hàbit de deixar-te portar el que t'ajudarà a emplenar-te d'experiències i curiositat. La sobreproductivitat, pel contrari, no. Mons pares m'han fet saber que marxaven a la platja i he decidit sobre la marxa que també hi aniria. Benvingudes al meu primer vlog, un matí prioritzant-me. Bé, ja estic a la platja, els meus pares hi han trobat el seu racó i he aprofitat per anar a donar una volta. Cada luna llena al mes, pero todo lo demás le gana lo bueno que me das. Solo tenerte cerca, siento que vuelvo a empezar. Yo te quiero con limón y sal, yo te quiero tal y como estás, no hace falta cambiarte nada. Yo te quiero si vienes o si vas, si subes y bajas y no estás seguro de lo que sientes. Un dia té tantes opcions i direccions com inhalacions i exhalacions faigues. Tens el poder d'escollir, perquè es tracta de la teva vida i només tu pots decidir com viure-la. Ets suficient quan matines. També quan no ho fas. Quan llegeixes, si ho fas, i quan no. Quan decideixes donar-te treva, i també quan no tens més opció que anar en pilot automàtic. Ets suficient. Si no, observa la gran mestra. Mira-la bé. Creus que la natura té cap pressa per esdevenir res més del que ja és en cada precís instant? Li exigiries més? Ens tempta perdre'ns en la culpa per tot allò que no estem donant abast, que no donem cabuda. I oblidem allò que hem decidit fer en nom de la voluntat pròpia i de la intuïció. Oblidem la importància d'estar presents, amb el que sigui que estiguem fent, en el lloc que ho estiguem experimentant i la sort de poder estar vivint-ho. Sigui el que sigui, deixem que siga. No li tinguem por al silenci, a estar desocupats, al no fer res. El res ho és tot, i allò que pensem que és buit, només hem de deixar-ho estar buit per veure de tot allò que està ple. El buit és valuós, i només ho apreciarem si ens permetem ser en silenci. Camina. No li tingues por quedar-te sola amb el silenci. Potser té molt a dir-te, potser no. I estarà bé. Estaràs bé. Avui esculls ser valenta per escollir-te a tu. Fins aquí el primer vlog. Espero que vos hagi transmès ni que siga la meitat de la calma que estava sentint en el moment que captava aquells instants del meu matí. Gràcies per estar aquí, per regalar-te el ratet i l'espai per descansar. Una abraçada i respiracions ben fortes des del cor. Mos veiem ben pronte.